veu? Sí. Jo tinc una altra mena de micro aquí. Hola. Voldria començar... Bueno, de fet, la meva ponència tindrà algunes invitacions a fer alguna activitat, encara que la sala és una mica limitada per fer això. I la primera és que ens posem de peu, sisplau, tothom. I que ens mirem una mica, el grup, la comunitat, que les persones que estem aquí, ja que heu vist alguns quants en el cafè i, bueno, el que es pot veure ara és la corona del cap que tens davant. Sí. No se sent per darrere, eh? No se sent encara. Sí? Doncs pues hem d'ajustar això una mica més alt, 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 alt. Ara sí? Ara sí? Vale. I estirar-vos una mica per començar. Ah, sempre va bé. Oh! Molt bé. I ara d'una manera una mica més controlada, que és una invitació al cel, diguem, aquesta energia, i baixar-lo així, una mica de qigong. Excel·lent, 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 excel·lent. Us sona, no? Qigong? Sí. La bona energia? Perquè la dolenta es diu chunga. Un altre cop. Això, qigong. I després, baixar, excel·lent, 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 excel·lent. I ara amb un voluntari, gràcies. Coses aquí. Amb una persona, amb una parella que tens davant, i això ho farem per torns, només un moment de fer chasquidos així. Això ajuda... Bé, no sé, no em pots fer, eh? La carga vital que porto. Ja podem seure. Apagaré la música, que porto un artilugio unifuncional, que encara va amb cintes, fixa't. Això és tenir autonomia. I que bé que parlen el català, no?, els altres que han vingut abans. Jo també ho parlo, encara que sóc de San Francisco. Us sona, no?, San Francisco. Algú ha estat? Felicitat, la meva ciutat. Porto molts anys aquí. Però San Francisco té un gran problema, sempre ho dic. Està rodejat d'Estats Units. De fet, tots estem rodejats d'Estats Units. I volia donar les gràcies, per començar, amb el centre, amb la Begonya, també. Déu-n'hi-do, no?, la seva ponència, l'ètica. I d'on vinc jo, em sembla que és molt important el que hi està, la complexitat de la situació. Perquè el lloc en el món, un dels llocs en el món democràtic, on hi ha un greu problema en el sistema penitenciari, és els Estats Units, amb la neoliberalització, la privatització dels centres penitenciaris, amb la pena de mort, amb un enfocament de càstig més de reinserció. I això he viscut jo a la meva pell, una mica de història personal des que tenia 6 anys a 36, visitant membres de la meva mateixa família en centres penitenciaris de Califòrnia, sobretot.
la majoria amb noms castellans com Sant Quintín, Soledad, quin nom, no?, per posar una presó, El Chino, Bacaville, és un altre, Alcatraz, ja, famós. I sé de prop el que és l'estigma amb les famílies que tenen persones estimades darrere de les reixes, empresonats. I això de l'ètica em sembla que és molt important. Les quatre ètiques que va mencionar, que va explicar molt bé, i la idea de la C. També vull donar les gràcies a Susana Gracia, perquè li va arribar unes veus, no sé què, d'un curs que vaig fer aquí, només de 20 hores, amb 25 persones, i després vaig fer un altre de 10, de comunicació no verbal, que va ser, per lo visto, bastant impactant i útil, perquè realment les eines de la PNL són útils per qualsevol àmbit on les persones volem comunicar-nos millor i saber fer, acompanyar les persones des de l'essència i autogestionar els estats d'estrès, estats emocionals difícils, i acompanyar els altres que volen fer canvis des de la pressuposició que ells tenen els recursos per fer-lo. I quan em va demanar això, em va passar també uns enllaços d'alguns quants documents que té aquesta comunitat, que he llegit amb molt interès, i el que he descobert és que tenim en comú la PNL i les fonts d'un model de comunicació que em sembla que ve sobretot de Carl Rogers, de com acompanyar les persones des del respecte. I també em va suggerir un canvi de nom, perquè el nom original era PNL i la intervenció penitenciari, i ella va dir textualment que és una qüestió de llenguatge. Als educadors no ens agrada massa la paraula intervenir, atès que incorpora una certa unilateralitat. Tu intervens sobre algú o alguna cosa sense opció a que l'altre respongui, digui, l'altre es queda sense paraula. Per això hem optat per parlar d'acció educativa, considerant-la més possibilitadora i donant opció que l'altre pugui actuar. I li vaig agradar la precisió, perquè precisament la PNL té aquesta precisió de mirar el llenguatge, entre altres coses. El llenguatge, a més de descriptiu, és prescriptiu, és generatiu. Nosaltres creem realitats amb la manera que parlem, la manera que parlem amb nosaltres mateixos, les paraules que fem servir, el to de veu, i la manera que parlem amb els altres. I per mi ha sigut una indicació que vaig dir, ah, això va bé, això va bé. Estic amb persones que ja tenen aquesta consciència, ja podem partir d'una base comú, que és aquesta base de intentar fer un món a què tots volem estar. I em sembla que això amb el nou paradigma, jo penso que sí, hi ha un nou paradigma. El que passa és que els paradigmes, de baixar-lo des del cap, el fer i la manera de ser, com va dir Begonia, triguen. A vegades triguen dècades o segles. Hi ha un problema també últimament amb el nom PNL, Programació Neurolingüística,
que voldria desmuntar ara. Hi ha la idea de que fem coses als altres, els programem o desprogramem. I això va sortir dels anys 70, quan va sortir la mateixa PNL, perquè la metàfora de la informàtica estava molt viva i de moda. Més que programació, ara jo penso que ha quedat una mica obsoleta. Jo penso que les persones som artistes de nosaltres mateixos, que recreem com a artistes una vegada que sabem connectar amb les nostres eines i recursos, podem reconnectar amb aquesta essència creativa que tenim. I per mi la PNL és això. És una expansió de la creativitat de cada persona, la seva flexibilitat, la seva capacitat de posar-se en contacte amb els recursos, reorganitzar-los de forma que més convé amb cadascú. I en aquesta ponència faré una invitació a experiències de referència, perquè la PNL, sobretot, és molt pragmàtica. Té una teoria que està dintre d'unes quantes pressuposicions, una de les quals seria cos, ment, emocions, espírit, context, conscient, inconscient, formen part del mateix sistema que s'afecten mútuament. Una altra és el significat de la meva comunicació és la resposta donada. Moltes vegades pensem que la intenció, el meu missatge, llavors no estem amb la atenció posada a l'altra persona, a veure com arriba el meu missatge. Un altre seria el mapa del seu territori, que tornaré sobre aquesta d'aquí un moment. I una primera experiència que voleu invitar-vos és identificar, en la PNL parlem de la psicogeografia dels espais, dels entorns. Els espais mateixos tenen uns missatges. Llavors, quin és el missatge, el metamissatge d'aquest espai sobre els missatges que estem rebrent i dient aquí? Pensa un moment, quin missatge o quin metamissatge té aquest mateix espai? I ho comentes amb una persona o dues que tens al teu costat. Enteniu la pregunta? Sí? Què vol dir aquest espai? La manera que està organitzat amb les files així o aquí, què és el missatge d'aquest mateix espai? Comenta-li un moment el que penses del missatge de l'espai. Formal i unidireccional. Què més? Allà està el poder institucional, el poder acadèmic, el poder polític, el poder actual, i aquí està. Aquí el poder institucional, polític, què més has dit, perdona? Intel·lectual, i on estan vosaltres? Sí, exacte. Bé, què més? La idea és aprendre alguna cosa de nou. La idea és l'objectiu, el perquè, és aprendre algo de nou. Això et dona el missatge, aquest espai? No. No. Però és el motiu pel que soc. Sí, sí, el motiu, sí. Ja però la pregunta és quin és el missatge de l'espai? Com? Teatralització.
teatralització, exacte. Aquí hi ha una tarima, hi ha un actor, actors, actrius, exacte. I un públic. Sí. Què més? Comunicació. Quina mena de comunicació? La comunicació que es voleu transmetre i que nosaltres, la mateixa vegada, si és significatiu, també farem transmissió. Amb la qual cosa estem agafant coneixements. És a dir, coneixements que s'aporten o que amplien o modifiquen els que ja tenim. Qui té els coneixements? Les persones que estem aquí, no? Sí. Per mi hi ha una divisió, una altra, sisplau. Exacte. Però estic ara comentant el missatge de l'espai, no? Rigidesa i distància. Rigidesa i distància, també. Va, un més. No interacció. No interacció. Exacte. Bueno, és un espai fet per això, no? Aquí estan els experts i les persones que aprenen. Jo penso que és al revés, en el meu cas. I en aquesta jornada sou vosaltres els experts. Jo a Barcelona i a Catalunya porto temps. I últimament encara porto temps amb la PNL, uns 20 anys. I on em dona molt sentit són els àmbits socials. Okay? Vinc d'una formació de teatre social i de l'animació sociocultural en el meu país. I aquí últimament he acompanyat grups en exclusió, en risc d'exclusió social. He treballat amb educadors socials als ajuntaments que volen muntar grups d'usuaris. En altres àmbits així. I em sembla que a llegir els documents que he llegit, els pocs, que sou els experts en el que esteu fent. El que puc oferir són unes quantes eines, avui alguna, l'espai no permet massa, i donar-los sobretot aquest reconeixement i tornar sobre una paraula clau que va mencionar la Begoña, l'autoestima. L'autoestima i la congruència. D'on fem el que estem fent? I això és una cosa que s'ha de connectar amb això. No ve per si mateix. I una definició de la PNL és una educació de l'atenció. Per lo que he llegit últimament, sembla que hem evolucionat per poder connectar amb les experiències dolentes molt més fàcil que amb les positives. I en la meva experiència amb altres persones, sembla que és així. No costa gens pensar en una cosa que t'ha fet mal. Sembla que això ha sigut una estratègia de supervivència per saber el que ens podria fer mal. I és com, aquestes experiències són com el velcro, se'ns enganxa. Mentre les positives, les que estan, les experiències plenes de recursos, és més com el teflon. Tenim moltíssimes, però no es queden. I costa reconnectar i reconèixer els nostres punts forts, diguem, una i altra vegada. Per això la PNL ofereix moltes eines per poder educar l'atenció d'aquesta manera. Hi ha dues. Per fer-ho senzill, la PNL ens educa de com nosaltres estem responent a la nostra representació del món. O sigui, el que jo dic la nostra pel·lícula, més que directament amb el present dels cinc sentits. Tenim un mapa i un territori. El nostre mapa està condicionat per la nostra família, creences, els idiomes que parlem, el trance en què estem en cada societat, els valors. El territori és el que totes les possibles mons que hi ha molts.
Llavors, el donar-se això, a vegades només cal canviar la pel·lícula per canviar la teva manera d'estar en el món o de reaccionar. Em ve una experiència meva a Saragossa una vegada, fa uns anys, donant un curs de comunicació amb una entitat bancària, va sorgir la qüestió catalana. Begoña ha parlat del por, doncs en aquell grup hi havia molta por. Gent que no volia o tenia por de que li fer un trasladat a treballar a Barcelona o a Catalunya, van dir coses com no trobaré un cambrer que sàpiga parlar en castellà. Jo pensava que no trobaràs un que parla en català. Tindria que enviar els meus nens a aprendre català a l'escola. Pensava que quan més idiomes, millor, no? Amb el mateix preu. I van sorgir moltes coses. La seva pel·lícula sobre la por que tenien de venir a treballar o a viure a Catalunya. Si no fos per als catalans, fantàstic. I en comptes d'entrar en el debat a aquest nivell, vaig explicar el archiconocido cuento de l'home que vol penjar un quadre i troba que no té martell. Sabeu aquest conte, no? Llavors pensa que el meu veí sí té un martell. I en el camí d'anar a demanar-li, li va venir al cap, però aquest tio l'altre dia no em va saludar. I a més el seu gos sempre es posa en el meu jardí. I no vegis els seus nens el soroll que fan per la nit. I va, en el camí, va començar a fer la seva pel·lícula, una pel·lícula de terror, d'alguna forma. Pica la porta, obre la porta, el vi i diu quédate con tu jodido martillo sopenco. I quantes vegades estem fent això, no? Fem una... I a explicar això, els aragonesos es van quedar. La utilitat de no entrar a vegades al mateix nivell també del discurs, de fer servir una anècdota, una metàfora, això ve de la PNL, que comentaré ara també d'aquí una estona. Llavors, la PNL és aquesta... Són moltes eines de l'educació de l'atenció. Volia mencionar també que mantinc contacte amb persones als Estats Units que estan treballant en aquest àmbit i acabo de rebre una carta alentadora d'una persona que conec des de fa més de 30 anys que en els finals del 80 va muntar, ella va fer la regidora, en una obra de teatre en Sant Quintín, amb afroamericans, tots allà amb la cadena perpètua, d'Esperant a Godot, de Beckett. Que quan el senyor Beckett va veure l'obra va dir que era el millor muntatge que havia vist mai. Pues ara, amb la situació de crisi als Estats Units i Califòrnia, els presons estan omplint amb joves llatins i afroamericans i han tingut que deixar anar alguns dels vells amb cadena perpètua, entre les quals tots els components de l'obra. Ha tornat el director, han remuntat l'obra i ho estan fent en centres cívics i guetos com una obra, tota la història i l'obra educativa. Es veu que va canviar les vides de les persones que van participar en aquesta obra. El més jove va aprendre a llegir perquè es va despertar la passió per la cultura. O sigui, la plena presència humana té un efecte transformador. I això, aquesta notícia em va animar molt a veure que després de tants anys aquells homes havien sobreviscut. Havien passat tants anys allà i ara estan lliures i han refet les seves vides fent obres de
educació social, precisament. Amb això de l'educació de l'atenció, vull invitar-vos a fer un exercici ara amb això. Us guiaré, si em deixeu, una mica. I primer pensar en el que et ve en aquest moment, en aquest precís moment, el que seria la millor experiència, la més positiva que heu tingut en l'àmbit on treballeu. Deixa un moment que vingui una. La més positiva que et ve en aquest moment. I quan dic positiva, pot ser que és el que t'ha donat més satisfacció, sentit, on estaves fluint, més congruent, més connectat amb l'ètica, el que ha parlat la Begoña, amb una sensació de fer una cosa que val la pena. Tots tenim una experiència així, la més, una específica, sí? Vale. Llavors, des de la PNL, per reviure una cosa així, poseu còmodes, deixa les coses que teniu, bolis i documentació, i els dos peus tocant terra, i abans de començar amb aquesta experiència de referència, podem començar a riure, que és una bona idea. És contagiós. Tensar, poc a poc. El més tens que pots, des dels peus, els dits dels peus, com agarrem, tensar la cara, el cul, el més tens que puguis en aquest moment. Els ombros, el coll, els ulls, la mandíbula, i després poc a poc ho deixes, des del cap, ombros, pit, braços, mans, caderes, estómac, cames, peus. I ara una mena de respirar que només triga 2 o 3 minuts, i això és una pràctica que podem fer com micro-relaxacions durant el dia. Hi ha molta gent que fa 10 dies amb un bot de silenci d'un retir de meditació i després tornen i tot igual. Podem aprendre a fer 2 o 3 minuts en uns quants moments del dia i portar això al dia a dia. Llavors, quan dic respireu a fons, molta gent fa això. Per respirar a fons, primer, una bona idea és exhalar, treure tot l'aire que tens als pulmons per la boca. Fer un petit esforç de fer això. I després només deixar entrar per el nas. I quan has tret tot, hi ha una mica més. Aquí hi pots fer una mica més i després deixar entrar. I pots posar la mà sobre el diafragma, sentir com s'infla, se desinfla. Ara, aquesta vegada, 3 vegades amb aquesta forma, que és una vegada que has tret tot l'aire amb la inhalació, has de comptar quan triga. Si he fet tot, inhalo i 4 segons. M'he d'autoregular el doble a l'exhalació. Seran 8. Que cadascú faci això 3 vegades. I després entrarem en aquesta experiència positiva. O sigui, exhalar tot, comptar quan triga a inhalar,
i tornar a exhalar el doble, tres vegades. Has de tornar a comptar cada vegada perquè serà diferent. Ara, mentre estan fent això, esteu fent això, deixa venir aquesta experiència. Os invito a cerrar vuestros hermosos ojos un momento. És més fàcil entrar en l'experiència. Deixa venir aquesta experiència positiva que has tingut en l'àmbit en què treballeu, la vostra vocació. Està bé, la gent que queda allà darrere sempre poden parlar entre ells i mira al teu alrededor, estàs un altre cop al teu voltant, vull dir, en aquesta situació, associa't a aquesta experiència positiva i adona't del que veus al teu voltant. En quin àmbit estàs, amb quines persones o quina persona? Fem un recorregut per als cinc sentits. I amb aquesta imatge també hi ha sons. Porta l'atenció amb la teva veu, o pot ser la veu o les veus dels altres que estan en la mateixa situació. Aquesta és una manera d'associar-te un altre cop amb aquesta experiència positiva. S'ha de reviure plenament per estar en contacte amb els recursos que tens quan estàs en una situació així. I sobretot com és sentir aquestes sensacions en el cos. I deixa venir el que dius, perquè semi o inconscient hi ha un diàleg intern. Quina és la teva creença positiva o potenciadora en aquesta situació? Pots formular-lo si no et ve ara. I deixa venir plenament la sensació, pot ser de satisfacció, d'estar connectat amb els valors, amb la teva manera de comunicar-te congruent. I per ancorar aquests recursos, una altra respiració a fons, una vegada que tu sents que estàs en aquesta situació plenament, en el punt àlgid, respira a fons. Sí? Ara, comparteix l'experiència amb algú, que una altra persona, una persona diferent que tens al costat o una altra fila. Com ha anat això de reconnectar? I quina era la situació, el contingut? Què estaves fent? Amb la més positiva últimament, quina era aquesta experiència? I com has pogut reconnectar amb ella ara? Comenta-li amb algú. Algun comentari o pregunta sobre aquesta experiència? Només una petita demo de com prenent 5 minuts per reeducar, posar l'atenció a les coses que sí fem bé i des d'on ho fem. La manera més ràpida de recuperar un estat de recursos és recordar plenament un estat que has viscut. Per això ho deixem a banda moltes vegades.
requereix un moment de visualitzar, sobretot a reconnectar. Reconnectar vol dir estar en el moment un altre cop. I això ho fem molt fàcilment amb les experiències xungues. Amb les bones, que estan plenes de recursos, normalment, amb la majoria de persones he trobat que requereix una pràctica. I aquesta pràctica podem aprendre a fer cada vegada més. Té unes pautes, unes consignes. La PNL ja té més de 30 anys de provar eficàcia. No és un objecte en si, és una disciplina generativa, vol dir que va canviant, és un verb. I totes les persones que ho fan servir en els àmbits que estan treballant estan contribuint a fer això, mantenir això viu. No té com... té una sèrie d'històries, és un model de models. Es va formar observant en els anys 70 tres mags de la teràpia en aquest moment que treballaven en camps i amb escoles que semblaven molt diferents. I les dues persones que els van observar van trobar que estaven fent coses molt semblades. Van sistematitzar per poder aprendre i ensenyar això. Des de llavors ha anat creixent amb altres models. És molt pragmàtica i té a veure amb l'estructura de l'experiència subjectiva. Ens dona claus de saber com funcionem. La vitamina C de la PNL seria una gran curiositat per com funcionem. La vitamina E seria l'entusiasme per posar això en funcionament. Hi ha la vitamina A també, que m'agrada, que és la qualitat de l'atenció que donem als altres. Una atenció que té dintre un apreci, un efecte, una autorització per part nostra. I he trobat en aquests documents d'aquesta comunitat més o menys la mateixa idea, que tota la persona té la capacitat necessària per poder-se sortir de les situacions que la vida li posa davant, al davant, l'orientació cap a la persona, l'individu en tota la seva totalitat, i planteja que podem fer un acompanyament enfocat cap a la resolució d'un problema o bé orientat cap a la persona. Em sembla que el que estava parlant Begoña abans era això, d'una C a C. On realment els canvis que fem com persones on arriben més és quan aquest reconeixement de les possibilitats, la dignitat que ella va mencionar en cada persona. I això ho fem des del nostre ser. En connectar amb això seria com podem ser les millors versions de nosaltres mateixos. Perquè hi ha un saber fer i un saber estar, que és aquest ser, que van tots junts. Anem aprenent noves tècniques, però des d'on? I amb aquesta vocació que la majoria, estic segur, teniu, per mantenir l'energia, per mantenir-se al dia, sense connectar amb això, és quasi impossible. Trobarem aquest burnout que ja estava parlant. I l'ho he trobat molt amb persones. A vegades penso que el que estem fent des de la PNL, per almenys en els grups que porto jo, hi ha un perfil molt de persones que treballen amb persones, i penso que a vegades la meva tasca és cuidar els cuidadors, que tinguin encara més recursos per gestionar moments difícils o d'estrès, o de connectar cada vegada més amb aquests moments de recursos que no saben ni que tenen, o que tenen bastant amagats o enterrats.
També va mencionar la Begònia una persona que tinc en la meva ponència aquí també, el Víctor Frankl. A mi m'agrada la literatura sobre situacions extremes des de molt petit. El Víctor Frankl va sobreviure a Auschwitz, és metge, psiquiatre. I una de les seves frases, a més de la que va citar la Begònia, si tens un per què, pot ser amb qualsevol com, va dir que l'última, va dir i va viure això, i té una descripció molt precisa d'això, que l'última llibertat que tenim és l'elecció de la nostra actitud davant de circumstàncies que no controlem, inclús les circumstàncies més horripilantes, com va ser un camp de concentració. Va observar i documentar com la diferència, que feia la diferència amb molts de les persones que estaven allà en Auschwitz, els que mantenien un sentit, els que havien elegit la seva actitud, com les circumstàncies incontrolades, però sí elegir com jo vull viure això. I aquesta és la següent experiència que vull que invitar-vos a fer ara. Davant d'aquest reset, d'aquest moment, conscientment, posa-li un nom a l'actitud amb qui vols viure aquest pati, tal com estan les coses. Vosaltres sabeu més que jo com estan les coses, però cadascú en el seu moment, en aquest moment de reset, amb quina actitud vols viure això? Elige tu actitud ara. Posa-li una paraula i després amb dos o tres persones compartir això un moment. Amb quina actitud fas el reset? D'avui endavant, amb la vostra vocació, quina és l'actitud a partir d'avui? Algunes persones estan mirant cap a dalt, cap a baix. Variats. Algun exemple? Ai, gràcies. Algun exemple? No tots a la vegada, sisplau. Cap. Quina actitud? Passió. Passió. De no posar dificultats. De no posar dificultats. Això és interessant i em dones un bon exemple per comentar una cosa a la PNL. Si jo dic, no cal tenir por, què estic evocant? Por. Si jo dic no posar dificultats, quina situació estic evocant? Dificultats. Això en positiu què és? Vale. Facilitar. Si dius a un nen no corris, què farà? A vegades. Sí, ara anar dintre un segon, fracció de segon per saber el que vol dir córrer. I en la neurologia, millor un únic missatge, que seria a poc, para, cuidado. Llavors, algú més tenia l'actitud en negatiu? Si és així, posa-li què és el mateix missatge en positiu. Això arriba a la neurologia. No és el mateix dir, soc valent que no tinc por. Connectes amb la valentia. Algun altre exemple? Il·lusió. Il·lusió. Diu, il·lusió. Però parlem de la congruència. També. Ella ha dit passió. Jo em semblava molt congruent. Eh? Estic molt content d'estar amb vosaltres avui. Il·lusió, passió,
facilitar les coses, alguna cosa més? Moltes, m'imagino. Constància, perseverància. Molt bé. Totes aquestes actituds, em sembla a mi, o la majoria, seran valors. Els valors, hem parlat tot el matí sobre els valors, estan molt, molt acostats al nostre sentit d'identitat. PNL, des de la PNL, tenim un model que es diu nivells neurològics, que són nivells per alinear. I la Begoña va passejar per bastants, sí, en el mateix ordre, perquè hi ha un àmbit on fem les coses. I està bé tenir molta perspicàcia i saber molt bé en quin àmbit estem fent la feina. Després hi ha un comportament on estem fent coses. Més allà del comportament tenim unes capacitats que podem estar en expansió de les nostres capacitats. Però allà un altre nivell seria les creences. Quines són? I des de la PNL hi ha una distinció molt important, creences potenciadores i creences limitadores. Fer un examen, un autoexamen de quines són les meves creences limitadores. I després hi ha els valors, un nivell d'identitat, un nivell de sistema, un nivell de sistema de sistemes, que seria el camp en què estem. I quan podem alinear tots aquests nivells cap a una vida, cap a una acció, això es diu congruència, bàsicament. Ser coherents dintre l'àmbit, el que estic fent està alineat amb les meves capacitats, creences, valors, el meu sentit d'identitat. Hi ha uns quants exercicis de la PNL per fer això. És curiós, la PNL ofereix pensar en el cos moltes vegades, el que fan molts científics i artistes, que s'estan, inclús l'Einstein, normalment pensem que l'Einstein és el perfecte exemple de pensament lògic, matemàtic, quan la seva primera idea de la nova teoria, ell va dir que va tenir en el cos. Era una sensació que no sabia com explicar. I després va tenir una visió. I després va trigar uns anys en traslladar això, traduir el llenguatge de mates. Pensar en el cos. I és curiós que fem uns quants rituals, entre cometes, que són exercicis específics que passen a involucrar el cos, en fer les coses de maneres diferents, de sumar noves maneres d'obrar. Això té un efecte a l'inconscient. És com si enviem missatges a la nostra part inconscient perquè ajuda a reorganitzar els nostres aprenentatges en la nostra història vital per poder fer els canvis que ens convé. I és molt curiós com funcionen aquestes coses tan pragmàtiques a nivell de crear congruència entre el conscient i l'inconscient. Quan parlo de l'inconscient, tampoc és un objecte. Nosaltres hem creat l'inconscient des d'un model de fa un segle que ja va canviar amb la intervenció d'un tal Milton Erickson i després amb Jung, i ara hi ha un altre model encara que és obra a el que hi ha en el camp. Llavors les coses van canviant amb la manera que nosaltres construïm la nostra realitat. És que som essers, vivim en mons interpretius. Aquest no és l'únic model del món, ho sento. O, per sort, tenim la diversitat en aquest món que encara existeixen moltes maneres d'estar en el món.
encara que això és una mica urgent perquè està ràpidament. He llegit que quan jo vaig néixer hi havia com 6.000 idiomes en el món i ara pot ser que són 4, una mica més. Cada dia anem perdint diversitat, models. Ara què fem amb aquestes situacions que segur que molts dies de la setmana heu de viure, que són situacions de conflicte, com va mencionar la Begoña, d'estrès, com podem autogestionar això encara millor? Perquè la tendència en aquestes situacions és anar als mecanismes de supervivència, que ja sabem tots, és reaccionar amb fugir, lluitar o quedar bloquejats. Pues en situacions d'estrès alt, situacions de conflicte, hi ha tota una sèrie d'eines que ofereix la PNL. Vaig a mencionar unes quantes. Hi ha una que ve, que la descripció és l'autogestió, que ve d'un llibre que es diu Encontrando la libertad, Finding Freedom, que està escrit per un tal Jarvis Masters, que està complint cadena perpètua en Sant Quintín en aquest moment, per una cosa que no va fer. Està a la presó i ha fet tota la seva vida d'adult allà. Es va convertir a budisme allà i ell des d'allà està fent tot el que pot fer en aquell ambient cada dia per canviar les coses on està. I parla en situacions d'estrès, fa servir una paraula que ve de tibetà, que es diu shenpa, amb ena, no sherpa, que és una altra cosa, que té com tres traduccions. El primer és impuls, aquest impuls que tenim de reaccionar. El segon és ganxo, que jo m'enganxo amb aquest impuls, amb les meves creences, amb la reacció que ve de sobrevivència. I el tercer és mossegar l'ham, morder l'anzuelo, m'agrada com sona en castellà. En una situació d'estrès, quantes vegades estem mossegant l'ham? Què podem fer amb això? Pues aprendre a parar un moment és de sentit comú, allunyar-nos d'aquest bloqueig i respirar. Observar, respirar i respondre des d'una expansió. Això només requereix una pràctica diària de parar, però és un donar-se, és com posar la plena consciència en com està funcionant el cos en aquests moments. Perquè si mosseguem l'ham, tenim la tendència de tornar a llançar-lo. Una altra eina en situacions d'estrès és poder moure entre les tres posicions perceptuals mínimes, per tenir una descripció de qualsevol moment. La primera és des de primera, la meva experiència subjectiva. La segona posició és tenir la capacitat de veure-ho des de fora, des de segona. I la tercera és com és aquesta relació vist des de fora o des de l'àmbit. Hi ha molts exercicis en la PNL per poder tenir la pràctica de sortir de primera, veure's des de fora i també
Des de tercera, com és aquesta relació vista des de fora? Un altre és mantenir aquesta pressuposició del mapa, no és el territori, com una creença, perquè ajuda a buscar quin és el mapa de l'altre i com, on tenim la realitat consensuada entre nosaltres i on són les diferències. Em ve ara una anècdota amb això d'un autor que m'agrada molt, que es diu Ken Robinson, que escriu molt sobre l'educació i el nou paradigma en l'educació. Està signant llibres a San Francisco sobre com la gent troba el seu talent. I ve un que ha comprat el seu llibre i li pregunta: a què es dedica vostè? Vostè diu: soc bomber. Diu: fantàstic, quan sabia que volia ser bomber? Oi, des de nen, tots els nens volíem ser bombers. El problema va venir en l'últim de batxillerat, que encara volia ser bomber, i un professor meu em va humiliar davant de tota la classe dient: vas a malgastar tu vida, idiota, perquè no vas a la universitat, etc, etc. I va seguir sent bomber. I després li explica al autor que... I és curiós perquè fa una setmana vaig salvar la vida d'aquest professor que va tenir un accident de cotxe amb la seva dona. Vaig salvar la vida a tots dos. Em sembla que ara tindrà una millor opinió de mi. Pues el mapa del professor és que aquest ha d'anar a la universitat. El mapa del noi en l'institut era que volia ser bomber, era on tenia el seu talent. I sort per el professor que va sortir el seu mapa. Mantenir això en ment quan hi ha un conflicte, que cadascú tindrà una percepció molt diferent del que està passant i tindrà creences, valors, descobrir quines són. Una altra eina és la capacitat o l'habilitat de moure entre el que és un nivell d'identitat, un nivell de comportament, i un altre, el que seria identificar el que és la intenció adaptativa darrere d'aquests comportaments. Penseu un moment en la persona més conflictiva que teniu en la seva vida professional. I quina és l'etiqueta que li poses? A la meva no l'has dit mai. Quan faig aquest exercici en els tallers i cursos, sempre tinc una llista en el flipchart d'uns nou insults, molt ric. La llengua catalana és molt rica en això, també la castellana. Surten en la teva ment, quina és l'etiqueta que poses a la persona més difícil o més conflictiva que tens a la teva vida? Normalment sortirà a nivell d'identitat. És un o una. Quan pensem així, ens limitem, perquè cada vegada que entra aquella persona, tu veus el fill de la Gran Bretanya i tens una única reacció, que és amb aquesta etiqueta, que és a nivell d'identitat. En els cursos aprenem a baixar això amb una descripció precisa de lo que fa aquella persona perquè tu li diguis així. Això ja és diferent perquè entrem més en el món de els detalls, la riquesa de l'experiència, i després demanem a les persones que identifiquen quina és la intenció positiva, adaptativa, darrere aquests comportaments. No per justificar-les, però per buscar, quan jo dic intenció adaptativa, què busca de bo comportant-se d'aquesta manera aquesta persona. I amb això, normalment, tens més opcions per relacionar-te amb aquesta persona conflictiva.
perquè ja no és únicament l'etiqueta que li has posat. Això seria una altra eina. Si vols, si voleu, digue-li a algú que tens al costat l'etiqueta que tens amb la persona difícil o conflictiva. Quina etiqueta li poses? La nostra capacitat de reenquadrar. Vull dir, agafar una mateixa realitat i veure-li, donar-li un altre significat o trobar un context on té sentit un problema en comptes d'anomenar-li un problema, si ho dius un repte, ja entra d'una altra forma en el cos. Per exemple, hi ha organitzacions que diuen que una queixa és un regal. Bueno, si una queixa és un regal, si una queixa és vàlida, indica millora àrees de millora. Podem anar reenquadrant, trobant significats diferents des de la nostra capacitat de fer-lo. Vull llegir una cita aquí de Nelson Mandela. Diu, la pressió és una tremenda educació en paciència i perseverància. Aquest és un reenquadrament. És com prendre les circumstàncies. Què puc aprendre aquestes circumstàncies? I l'autor del famós llibre Fluir, que té aquest nombre quasi impronunciable, Csikszentmihalyi, diu, de totes les virtuts que podem aprendre, no hi ha una altra més útil, de més necessària per la supervivència i amb més probabilitats de millorar la qualitat de vida que la capacitat de transformar l'adversitat en un desafiament que pugui proporcionar-nos gaudiment. Aquest és un altre reenquadrament. Això és una habilitat que es pot practicar. Quan ho vaig aprendre, vaig arribar a casa aquella nit i vaig veure els plats amuntonats. Jo sóc el rentaplats a casa i vaig pensar, quina abundància! Quina sort, no?, que mengem tan bé a casa. Això és un altre reenquadrament. Altra eina, ràpidament. La nostra capacitat d'anar al hemisferi dret amb metàfores. Metàfores en el sentit més ampli. Anècdotes, històries. Això no té... És molt difícil oposar-te a una metàfora. En una situació conflictiva, amb el grup de dones que es diu les Adrianes, que venen del barri de la Mina, que van venir un 8 de març, dia de la dona, al meu poble, i van explicar el seu projecte. Van començar amb 3 dones, que van anar porta a porta, ara són 40, en aquell moment eren 40. Van ensenyar una maqueta que van fer, el seu primer projecte, per involucrar tot el barri, per fer una memòria plàstica de com era abans, i entre moltes famílies van reconstruir arcilla, amb barro, amb fang, amb cartró, com havia les cases d'abans. Després van muntar un projecte amb les dones d'un cercle de cosí, però el que feien eren ninots. Ninots de dones importants i famoses en la història. I mitjançant aquests ninots, que eren petits portaveus, cada representant anava explicant el que feia o el que va fer aquella dona. I després van explicar un moment de conflicte bastant greu al barri entre la comunitat paia i gitana. I el que van fer és assignar els dos grups a anar a escriure i després representar o explicar la seva història en una metàfora a l'altre grup. Ho van fer i era el fi del conflicte. El poder que té explicar o contar les nostres històries o que té la nostra capacitat d'entendre una cosa
no amb la lògica, no, amb la bellesa, amb la poesia, amb una imatge. Moltes vegades això pot ajudar molt en una situació conflictiva. Em ve una anècdota també del mateix Jarvis Masters, aquest que està complint cadena en Sant Quintí, que diu que un dia en el pati va aterritzar una gavina molt bonica i un dels interns va agafar una cosa com d'un tenta i anava a matar-la. Llavors ell va parar-li amb la mà i quasi hi ha una baralla aquí i va dir, ¿por qué coño has hecho esto? ¿Por qué me has metido la mano? Etcétera. I al final el Jarvis li va dir, perquè aquella gavina té les meves ales. Sembla una cosa senzilla, però tots els presos que estan en el pati van entendre en un moment, va haver un silenci, es va acabar ahir el conflicte. A vegades només una frase així, fent servir una metàfora, evocant un altre nivell de consciència, és un remei. És el millor que podem fer. I això és una pràctica també que fem en la PNL, la construcció de metàfores naturalistes, la manera de comunicar-nos des d'anècdotes, etc. I sempre també va molt bé el sentit d'humor. Inclús en les situacions més extremes. Si podem mantenir la lleugeresa. De fet, he reanomenat la PNL de potenciar la nostra lleugeresa. PNL. Perquè va d'això. Va de flexibilitzar-nos els models mentals, aprendre a sortir de situacions d'estrès. He vist l'altre dia una vinyeta d'un intern que està a terra, té la silueta que passa per les reixes i el que està fent amb aquesta silueta ho fa servir com una partitura. Està composant música, ja. Allà hi ha un sentit d'humor i ironia, però també és el missatge de reenquadrar. Aquell intern ha elegit la seva actitud. I per acabar, vull invitar-vos a fer un petit exercici de connectar amb l'autoestima, la congruència. Un dels models que la PNL va estudiar fou una dona que es deia Virginia Satir, que va ser pionera en el camp de la teràpia familiar, treballar amb sistemes. De fet, és precursora de les anomenades constel·lacions, de les intervencions sistèmiques. I ella ja tenia aquest paradigma de veure i d'aprendre, o d'anar al contacte, a la troballa de la persona com un llavor en potència, d'anar més enllà del paradigma de càstig i premi, de pastanaga i fuet. I va quasi acunyar la paraula autoestima. Molta la seva feina tenia que veure amb l'autoestima, amb les persones, a trobar, a connectar amb l'autoestima. Ella parlava de tres energies. Sé que hi ha persones, inclús de la PNL, si menciones energia, van corrents. Però ella deia que ella notava l'energia, que ella deia la força vital, quasi com una força elèctrica que saltava de persona en persona en els seus tallers. I parlava de tres. L'equilibri entre aquestes tres energies. Una que ve de la terra, que és l'energia de la força, el foc que hi ha a la terra, que passa, que ens dona arrels. Una altra, l'energia que ve del cosmos, que és la força de l'alegria, l'energia de l'alegria, i la barreja d'aquestes dues dintre, que és la compassió. Parla de força, alegria, compassió, i la bona barreja.
I quan penso una persona, per exemple, vaig veure fa poc uns documentals i una ficció sobre Vicente Ferrer, em va impressionar la seva alegria. Feia la seva feina des d'una alegria de viure. A la vegada que tenia una ferocitat per els seus objectius, que no es deixava bloquejar. I la compassió ja és evident en el que feia. Llavors, per acabar, el que m'agradaria fer és llegir-vos un text que ella, la Virginia Satir, té molts, que va de l'autoestima. I per sentir aquest text pot ser millor també relaxar-vos, posar els peus a terra, estar alerta i relaxada a la vegada. Aquesta autoestima que ella deia que és la font de resistència i regeneració. Això està en castellà, a veure si em recordo. I una vegada més us invito a tancar els ulls, però almenys un. Tots tres. I diu així. Tienes energía. Energía que viene del centro de la tierra. Energía que se mueve por tus pies, tus piernas, y te da raíces. Imagina un color que te guste y dáselo a esa energía. Observa cómo se mueve, flota y gira en hermosos círculos. Siente también la energía que viene del cielo, la que baja por tu cabeza, la que da inspiración, imaginación y dibuja en tu mente lo que en ti es posible. Estas energías se fundan creando otra, la energía que te une con todos los seres que habitan la tierra. Siente esta energía saliendo de tus brazos y tus manos, conectándote con los demás cuando los abrazas. Observa su color. Y ahora mira cómo se mezclan los colores de tus energías. A veces se tapan unas a otras, crean nuevas formas, magnitudes. Sin embargo, siempre están ahí como manantiales de agua fresca. Entra en contacto con el milagro que eres. No existe nadie exactamente igual a ti sobre la faz de la tierra. Ve a ese sitio lejano donde guardas el tesoro conocido por tu nombre, y mientras te acercas a él con amor, suavidad, emoción, descubre tus recursos. Viaja hondo dentro de ti mismo, ti misma. Encuentra ese tesoro conocido por tu nombre. Observa ese tesoro. Los recursos del universo los tienes todos. Puedes ver, pensar, oír, sentir, saborear, oler, moverte, escoger. Escoge lo que necesitas y deja pasar lo que alguna vez fue esencial para ti y ya no encuentra lugar. Ahora di para ti mismo, ti misma: soy capaz, puedo hacer lo que me propongo, obtengo energía por estar sobre la tierra,
por mi conexión con el cielo, por mis relaciones con los demás. Soy capaz, apto, apta, puedo, valgo. Ella dice que la autoestima es el sistema inmunitario del ánima. Gracias por la vuestra atención.